Part del material de protecció que Mutu ha fet servir durant els primers mesos de l'epidèmia ha estat facilitat gràcies a una campanya del Col·legi de Metges de Barcelona i la Fundació Àngel Soler Daniel. A tot Catalunya han distribuït material a un miler de centres sanitaris i socials entre el 21 de març i el 19 de juny. Mutu va rebre concretament material de protecció a centres d'atenció primària i residències, 3 pulsioxímetres i 5 mòbils que van repartir a les residències. Perquè enteníem que la comunicació entre els residents i els familiars en un moment en el que s'havien restringit l'accés als centres doncs era necessària i això ens va ser molt útil. L'aportació de més valor d'aquesta campanya per a Mutua han estat 10 vehicles que han utilitzat els equips d'atenció a residències que s'havien de desplaçar a Terrassa, Sant Cugat, Rubí i Olesa. Per què? Perquè enteníem que aquell malalt resident, no només per Covid, sinó per patologia crònica que es descompensés, havíem de nosaltres adreçar-nos al centre per evitar que ell vingués a l'hospital. ¿Vale? Aquesta va ser segurament la major aportació de valor que el COM ens ha garantit. Aquesta campanya ha estat possible gràcies a la col·laboració de 1.400 donants i una recaptació de 1,6 milions d'euros.